Avui tenim la Carme Junyent i la Txell, d'acord? I farem una xerrada superinteressant. No sé si super està bé, perquè quan parlem amb filòlegs sempre tenim aquesta cosa que no es perdi bé. Sé que la Carme no ens ho perdonarà, perquè ja l'anem seguint. Només recordar que va venir fa, hem dit, 5 anys, 6 anys, i jo personalment encara recordo les 4 coses bàsiques que ens van quedar, d'acord, del que va dir. I recordo que em va quedar la sensació, quina llàstima que en aquell moment la gent que va venir a la conferència de la Carme, que presentava un llibre sobre el català a les escoles de l'Anoia i també va parlar dels Hostalets, que alguns de vosaltres veu venir, i em va saber tant de greu que no quedés reflectida aquella conferència, que no la veiés molta més gent, perquè va dir coses que després hem vist que eren molt interessants per entendre el moment que tenim amb el tema de la nostra llengua, que és la nostra identitat. Per tant, us encoratjo que intenteu venir a les conferències que fem, perquè encara que siguem un poble petitet, encara que siguem de l'Anoia, encara que siguem el que som, tenim moltes coses que dir al món, d'acord? I benvinguts i endavant. Gràcies. Si us sembla bé, quan ens toqui parlar, a mi o a la Carme ens traurem la mascareta, com que tots la porteu, i per qüestions de comunicació va més bé. Jo necessito vocalitzar, fer molts gestos i això m'ofega i d'aquí una estona em marejaria. Bona tarda, sigueu molt benvinguts. És un honor ser aquí en un edifici històric del poble, de la comarca, en una institució popular com el Casal Català, que em pregunto si mai ha tingut presidenta. No. Ja tenim una reflexió a fer, Potser no és lingüística, potser és social, potser és política, però com a mínim és una reflexió a fer. Però avui no som aquí per això. En un país normal, una autoritat intel·lectual com Maria Carme Junyent estaria colgada de premis nacionalíssims de cultura, de premis internacionals a la lucidesa i de premis intergalàctics a la sensatesa. Però no, resulta que ja ens queda clar que no som un país normal i tot just aquest estiu, a propòsit del llibre que avui presentem, Som dones, som lingüistes, som moltes i diem prou, en comptes de colgar-la de tots aquests premis de lucidesa i sensatesa, a les xarxes la van colgar d'insults. Oh, quin desastre, quina cosa! Haurien fet el mateix si hagués sigut un home? No ho sé, això també és una altra pregunta que deixo en l'aire. La qüestió és que la van insultar molt, però a la Carme això ja li rellisca una mica i el que va anar molt bé és que el llibre era un èxit abans que sortís. La primera edició del llibre ja va tenir problemes de distribució, tot per aquest rebombori, perquè som un país que quan parlem de llengua, de la nostra llengua, tothom s'hi entén. Tothom s'hi entén. Jo, de física quàntica, no m'hi entenc. D'instal·lacions elèctriques no hi entenc. Però es veu que a casa nostra tothom opina de temes de llengua. Clar, per qüestions d'edició, avui aquí entre el públic tenim la nostra editora, la Montse Ayats, això va ser molt positiu. Ara, per qüestions de, com ho podríem dir, d'educació, de respecte a les persones, aquí ja no anem tan bé. La Carme és lingüista, és professora de la Universitat de Barcelona, és directora del GELA, del grup d'estudi de llengües amenaçades, i és veïna de Masquefa.
Podríem dir que avui, Carme, ets a casa? O molt a prop de casa? Com a mínim m'arriben 3 hores de la boca. Aquí també tenim un altre tema que em deixa anar, com tots els mascafins. De fet, tenim una delegació mascafina aquí primera i segona fila. Està molt bé, això també és una cosa maca, els problemes, però que també vinguin, que hi siguin. Perquè si critiquem no hi som per les coses bones, tampoc no aniríem bé. Però d'alguna manera, Carme, em fa molta il·lusió i sento que això ho he de dir, ho hem de dir aquí al casal, que avui és com hem fet un tornar a casa, tant tu com jo, no? Tu que vius en tants llocs diferents i que no saps mai quina nevera haus d'obrir, avui ets a casa, jo avui he vingut expressament a casa per fer aquesta presentació, que no he vist. Aquestes coses són importants perquè ens arrelen a un territori, que és aquest tros de país nostre. Nosaltres aquí hem nascut, aquí hem crescut, i està molt bé que des d'aquí, doncs, ens escolteu. Perquè si no anem a predicar per tot el món i a casa no ens escolten. Clar, això no podria ser, oi? Però a vegades passa. Per tant, celebrem que avui siguem aquí, al Casal Català dels Hostalets de Figuerola, Maria Carme Junyent i una servidora. I parlarem d'aquest llibre, que la Carme diu a mi els llibres, aquest és el que fa d'editora, el que fa com una compilació de tot d'opinions de gent experta en un tema, diu gairebé que em venen donats. Això és una opció fàcil, aquí t'estàs traient mèrits, Carme. El que has fet en aquest llibre és arreplegar, és una conxorxa de 70 dones sàvies que deixen anar intel·ligència, lucidesa i sobretot ironia. Hi ha moltíssima ironia. Mireu, jo us explicaré una cosa. Aquest llibre em va agradar molt, perquè amb aquest color rosa, ja ho veieu que el rosa m'agrada molt, ja ho sabeu, m'agrada molt. I clar, com que hi havia tots aquests subratllats, també m'agradava molt, i el tenia allà a sobre, a la taula dels llibres pendents, però a la taula dels llibres pendents en tinc tants que em feia com una mica de mantra llegir-me'l, perquè tot el que faig jo té a veure amb els llibres, i tot el dia haig de llegir molt, i vaig pensar, com ho faré, si això ja és el dia 15, com ho faré? Dic, a veure, em llegiré la introducció de la Carme, em llegiré algun articlet per fer veure que sé alguna cosa, que no es noti que vaig molt perduda, i així ja ho tindrem. Llavors m'hi vaig posar bé, em vaig posar a la vora del foc, allà amb una manta, i com que hi ha tants articles, i tots són de dones, i han fet moltes universitàries, i tantes autoritats, em faré un embolic. Dic, faré un doblet a cada article que em llegeixi. Doncs mireu, ara el llibre ja no el puc guardar, perquè està tan doblegat de tots els articles que m'he llegit, de tots els articles que he trobat interessantíssims, els que ja sabia que trobaria interessants i els que no sabia que trobaria interessants, però ho han acabat sent, i bé, no sé on el guardaré. Ara, i per si fos poc, i perquè es noti que les coses quedin clares, aquests són tots els llapis que he gastat subratllant aquest llibre, però subratllant-lo amb coses de dir, jo a vegades faig molts símbols, i no només subratllo, sinó tinc uns símbols que m'hi entenc jo mateixa, no ho ha d'entendre ningú més, però em poso cors i em poso bombes. Bombes vol dir quan aquí hi ha una cosa potent, però és que la majoria de comentaris porten un cor i una bomba. És a dir, això és molt potent i això m'està agradant molt. Doncs bé, Carme, enhorabona per haver articulat aquest llibre i permetem que et doni la paraula amb unes paraules teves d'aquestes que porten cor i bomba. Sí? Així quedarà clar l'exemple. I si ho voleu fer, doncs, bueno, jo us ensenyaré a dibuixar bombes i cors. Les bombes les faig així, les faig fosques i deixo una mica un espai sense llapis, que és el brillo de la bomba. És el final de la seva introducció. De fet, és que clar, ara estic pensant, ostres, si en tinc més d'una de bomba i cor d'aquestes, però que llegirem només una, que aquesta m'agrada molt, perquè hi ha un concepte que és molt interessant, que aquests els encerclo, els conceptes aquests que
s'han de tenir en compte, i és des de dalt. Diu, una altra idea recurrent en els articles és que no estem davant d'un canvi natural, que és el que fa la llengua per adaptar-se a noves situacions, sinó davant d'un canvi induït, un canvi imposat des de dalt. El més trist és que els que l'imposen es deuen sentir molt igualitaris i respectuosos amb les dones. Tant que ni tan sols ens deixen decidir que nosaltres no volem ser dictadors que manipulen la llengua per manipular-nos nosaltres. No volem ser víctimes de l'arbitrarietat dels que fan i desfan en una cosa que és patrimoni de tots, la llengua. Carme Junyent, benvinguda. Gràcies. Doncs llarg. Jo us explicaré una mica la història del llibre perquè ha arribat això aquí. I de fet és una història molt llarga, tan llarga que ja ens mostra que segurament aquests canvis que es proposen no porten enlloc, perquè això va començar als anys 70. Quan va aparèixer el feminisme, doncs van arribar també aquestes teories dels Estats Units que realment no es van entendre gaire bé. M'enteneu bé o m'haig de treure la mascareta? Si te la pots treure, millor. Així és millor? Sí. Doncs, molt bé. Doncs, bé, aquells anys, jo soc africanista, no soc de filologia catalana, per això quan em pregunten si una cosa és correcta o no, jo no ho sé. No és la meva feina, ni m'hi dedico. I aquells anys jo havia començat a estudiar Swahili i justament per una qüestió del gènere, perquè havia de fer un treball sobre el gènere i aleshores, com que sempre m'havien interessat les llengües diferents, doncs vaig buscar informació sobre llengües diferents, de com funcionava això de la llengua i les dones, i em vaig trobar que en Swahili homes i dones pertanyen al mateix gènere, concorden de la mateixa manera, i això em va cridar molt l'atenció, i bé, després això ja és una altra història, i d'aquí va ser perquè que vaig acabar fent africanística. Però en aquell moment jo el que vaig pensar és, home, si en una llengua on tenen una solució tan diferent resulta que és una societat tan masclista com la nostra, és que no té cap relació una cosa amb l'altra. Després, amb els anys, he après que la immensa majoria de llengües del món no tenen res que s'assembli al gènere. Però en aquell moment no ho sabia, només podia comparar amb poques llengües que m'havia fixat. I bé, i això ho explico en el llibre aquest, perquè jo també he fet un article, i vaig escriure un article que es deia El gènere en Swahili, i explicava això, però més que res per fer veure això, que s'estava fixant en una cosa que encara no... Jo no sabia molt bé per què, però no veia clara. Bé, van passar els anys i per mi això era una cosa de quatre, vull dir, no ho veia com un problema, em semblava, doncs, si la gent vol parlar així, molt bé, però no em semblava que fos un problema. Sí que quan vaig començar a fer classes a la universitat, jo faig classes de lingüística històrica encara i d'antropologia lingüística, que és l'assignatura més maca que hi ha, ara no la faig jo, la fa un col·lega, i amb ell he escrit un llibre que és Múscules de la neu, que aquí també és molt maco, molt maco. Però en aquesta assignatura jo explicava això del gènere com una falsa correlació entre la llengua i la cultura. La lingüística històrica ho explicava com un canvi induït. Però vull dir que tret d'això, per mi això no era un problema. Aleshores, va ser amb el tripartit que això va començar a ser llei.
Jo no n'era conscient. Sí que em trobava que els alumnes em deien no, és que si presentes un projecte a la Generalitat i no està escrit d'aquesta manera, no te l'accepten. I jo els escoltava, però no sé si m'ho creia. A mi em semblava tot. No, sabia que t'estan dient unes coses molt estranyes. Però, en fi, la cosa anava així. Fins que em va tocar el rebre a mi. Perquè un any que fèiem un curs pels juliols, havíem de presentar el programa i el GELA són els grups d'estudi de llengües amenaçades, són tots molt meticulosos, s'ho movien tot molt i s'havien preparat els temes i els títols. I aleshores m'arriba el programa oficial de la universitat. Si nosaltres havíem presentat una cosa, quan ens torna publicat ens havien canviat tots els títols. I només us en comento un que deia qui adquireix una nova llengua adquireix una nova ànima. Això és un proverbi habitual en moltes llengües d'Europa. 2 punts. Les ànimes multilingües dels nostres alumnes. I torna les ànimes multilingües del nostre alumnat, cosa que no significa absolutament res. I clar, només veure això, però aquí què passa? Ja dic que jo tenia els avisos, els cants de sirena aquests dels meus alumnes i jo no me'ls prenia gaire seriosament, però clar, quan em va tocar a mi, dic, això què ha passat aquí? I vaig trucar als serveis lingüístics i els vaig preguntar i aleshores vaig saber que com que els estatuts de la Universitat de Barcelona estan escrits d'aquesta manera, tot el que surt de la Universitat de Barcelona ha d'estar escrit així. O sigui, jo si escric pel meu compte, com un llibre aquest, no. Però en aquest cas, que era una cosa de la universitat, doncs sí. I aleshores, quan vaig dir això, doncs això no pot ser, o sigui, fins aquí m'ha arribat. I aleshores vam organitzar una jornada per parlar d'aquesta qüestió. Aquesta jornada la vam fer el 2010 i va venir tothom. Per preparar-la jo em vaig dedicar a veure aquests tothom, hi havia el Departament d'Ensenyament, l'Institut d'Estudis Catalans, els departaments de Filologia Catalana, l'Institut Català de les Dones, Política Lingüística, fins i tot va venir el lletrat major del Parlament, que estava desesperat perquè estava a punt d'aprovar una llei que parlava de persones infants i persones adolescents. I el pobre és que estava desesperat amb això i ens va demanar venir. Bé, el cas és que per preparar la jornada jo els vaig anar a veure tots. I tothom em donava la raó. Però què passa? O sigui, si tots estem d'acord, com és que hem arribat fins aquí? Perquè tothom admetia que això era un disbarat, però tothom ho feia. I sempre ho dic, per mi era la versió contemporània de l'Escut Nou de l'Emperador. Tothom veia que anava despullat, però ningú s'atrevia a dir-ho. Bé, vam fer la jornada aquella, que va ser espectacular. Havíem de fer l'aula magna. Jo treballo a la plaça Universitat, l'edifici històric, i l'havíem de fer allà a l'aula magna. Doncs ens va portar tanta gent que no hi cabíem i vam haver d'anar a la Facultat de Geografia i Història, que és la que té l'aula magna més gran de la Universitat de Barcelona. I tot i així no hi vam cabre. Van venir 354 persones i moltes van quedar fora. I la immensa majoria dels que van venir eren correctors, traductors, gent del consorci, és a dir, gent que els estaven pressionant per escriure d'aquesta manera. I clar, hi havia gent que també veia que ningú respectava la seva dignitat professional perquè ells tenien uns criteris però els imposaven uns altres. Bé, d'aquesta jornada va sortir un document que diu poca cosa. Diu que quan diem els catalans, les catalanes estan incloses, bàsicament, però res. De totes maneres, aquest document ha tingut conseqüències que poden ser nefastes si no es fas el cas. Perquè, per exemple, això ho explico en la introducció, podeu llegir a l'Estatut de Catalunya, és fort,
que diu: el govern de la Generalitat de Catalunya està format per el president o presidenta. Coneixeu la presidenta del Casal Català? Doncs la de la Generalitat també. El conseller en cap o la consellera en cap? Coneixeu la consellera en cap? Doncs jo també. I llavors diu: i els consellers? Dius, home, si hem començat dient o el president o la presidenta i ara resulta que només consellers, què passa? Que les dones no poden ser conselleres? Això, quan s'entren les lleis, la cosa trontolla molt. Bé, doncs es va fer aquest document, però la cosa ha seguit desbocada i hem arribat fins aquí. I aleshores jo encara dono la guerra per perduda, penso que això no té remei. Mireu, ahir vaig estar a Perpinyà i vaig anar perquè volia presentar un altre llibre que no puc dir que fa gaire temps que va sortir, però deu fer 2 anys, el del futur del català depèn de tu. Llavors no hi vaig poder anar per la pandèmia i tot això, i ho anàvem posposant. I quan va sortir aquest, els hi vaig dir: escolteu, ja que ha sortit aquest, podria presentar aquest. I em diuen: no, és que això aquí no interessa. O sigui, això no ens passa a nosaltres, traspasses aquella frontera i resulta que això no és un tema. I ahir, parlant amb la Joana Serrat, que és la llibretera, li vaig dir, i diu: és que ni s'entén per què això és un tema al sud, o sigui, perquè tothom està parlant d'aquesta qüestió del gènere. Doncs, bé, ja dic, jo ho donava per perdut perquè és que segueixo pensant que això és una qüestió que no té solució. En fi. Bé, el cas és que suposo que a conseqüència de la pandèmia, perquè fa uns anys jo vaig pensar que ja no escriuria res més, que ja havia contaminat prou el món amb els rotllos, però aleshores em van començar a venir propostes i he anat publicant coses. I un dels llibres que vaig publicar va ser El català, la llengua efervescent, on, perquè jo porto l'etiqueta del gènere i la del futur del català. Jo no em dedico a cap de les dues coses, les llengües amenaçades, però justament al català ja hi ha tants sociolingüistes que no cal que m'hi dediqui jo. I el gènere, ja us ho he dit, és una qüestió així tangencial. Bé, el cas és que en aquest article doncs, hi van col·laborar 77 autors que explicaven, vaja, tots els vaig demanar que en 2.000 caràcters em diguessin com veia la situació de la llengua i què creien que s'havia de fer. I bé, quan va sortir aquest llibre, un periodista va preguntar quin era l'objectiu d'aquest llibre i jo, a part de dir-li això, doncs que com està la situació i tot això, però que es vegi que no soc jo l'única que pot parlar del futur de la llengua, que hi ha molta gent que en sap i que en saben més que jo perquè s'hi dediquen i que també en poden parlar. I llavors li vaig dir espontàniament: tant de bo em passés el mateix amb el gènere. I després vaig pensar: home, jo ho puc fer que passi. I aleshores li vaig dir a la Montse Ayats, l'editora que avui la tenim aquí, si publicaria un llibre així. Clar, un llibre així no prometia gaire. Aquest és el fet, articles sobre el gènere i això. Però bé, s'hi va apuntar. Vam quedar amb 50 autores i aquí va venir l'altra sorpresa. He tingut moltes sorpreses. Que vaig començar a proposar-ho, jo en principi pensava només en lingüistes, i de l'altre llibre, clar, jo venia d'aquella experiència i pensava que seria, si fa no fa el mateix. Només vaig tenir una negativa de tots els que vaig proposar escriure un article. I en canvi aquí em van començar a dir que no. Fins al punt, ara són 70, però que si hagués escrit tothom a qui li vaig demanar, serien més de 100. Llavors, d'aquestes que em dic que no, hi ha un sector que no els interessen les condicions.
un altre sector que no tenen temps, d'acord. Però un altre sector que no van voler col·laborar per por. I això sí que em sembla preocupant. O sigui, no perquè jo no vull tenir problemes a la feina, perquè si jo ara dic això, fins i tot alguna que havia participat en la jornada aquesta que vam fer el 2010 i que ho tenia claríssim, doncs ara no ho vol dir perquè està en una altra institució i no es vol comprometre, en fi. I dius, home, si hem arribat fins aquí, jo crec que han arribat molt lluny, és a dir, perquè la gent no s'atreveixi a dir el que pensa. I això és una altra de les coses que m'ha sorprès, perquè, clar, aquí, la Meritxell ho sap, hi ha lingüistes molt importants. Com que hi ha tantes negatives, les més importants del país hi participen. Llavors que em diguin una que és la meva cap jeràrquica, doncs que a mi el que m'agrada més d'aquest llibre és haver pogut dir el que pensava. Però què passa? Bé, aquesta és la qüestió. O sigui, s'ha aconseguit que la gent tingui por de dir el que pensen, perquè, a veure, el llibre que es diu Som dones, jo no vaig voler-li dir a cap home, perquè quan un home diu el mateix que dic jo, li diuen de tot. I clar, jo no volia exposar cap col·lega que li passés el que després m'ha passat a mi, que això sí que va ser la sorpresa, no? Però doncs, home, si li dius a un home fes un article aquí, ja saps que la trivillaria, per tant, més val no provar-ho. Però bé, quan va sortir finalment, com que tot va anar molt ràpid, el llibre havia de sortir l'1 de setembre i jo vaig anar a l'editorial que em deixessin treure alguna cosa a finals de juliol per anunciar que el llibre sortiria. I em van enviar la coberta. Em va sortir la coberta. Vaja, suposo que molts ho sabeu, perquè és públic, no? Vull dir, han dit de tot. Llavors, com que tota la meva família, aquí també tinc família, també patien tots per mi, pensava, jo sempre deia, a veure, jo tinc la perspectiva, vull dir, n'hi ha 30 que m'insulten, i m'insulten de bo, des de miserable, que són molts més barats. Però avui n'hi ha 3.000 seguidors. I aquesta és la diferència, no? Vull dir, aquesta gent que només et diuen estic amb tu, o sigui, et segueixen i ja està, no? De vegades a les presentacions em preguntes, jo soc un dels 3.000. Sí. Però vull dir que realment, vaja, hi ha gent que sí que està a favor. Jo no sé si ens en sortirem, però en tot cas els que fan soroll són molt pocs. I aprofito per dir això sobre els 3.000, perquè tu que deies que no juguem a casa, vull dir que juguem a casa però que no ens fan cas, a mi els hostalets no ho sé, però a Masquefa, o sigui, si hi ha un lloc del món on a mi em tracten bé tot arreu, tot s'ha de dir, però a Masquefa, ostres, uau, quina sort he tingut de ser de Masquefa. És veritat, oi? A més, té un doble això, de vegades una mica que la gent m'interpreta de la seva manera, no? Jo dic que m'agrada ser de Masquefa perquè ser de Masquefa és estar molt a prop de la terra. Llavors la gent pensa que si molt a prop del país, i no, Masquefa és per mi el lloc on el sí és igual el que fas. I això encara m'agrada més. No? Vull dir que no, però sí és igual totes aquestes coses. Vull dir que allà som a casa. És que llavors segueixen la teva filosofia, que és acceptar tot i tothom lliurement, no? I he sortit prou estrambòtica i en canvi aguantar. Amb tot això que deies, com era el títol d'aquelles xerrades del juliol, de la Gela? Les ànimes? És un títol que van canviar, les ànimes multilingües del nostre alumnat. Clar, era allò, ja una de les articulistes diu no és el mateix anar a sopar amb els meus veïns que
que anar a sopar amb el veïnat. No? Amb el veïnat, amb els veïns són els veïns i el veïnat és una altra cosa, no m'imagino un sopar amb el veïnat. I després, això que dius, Carme, és a dir, si hi ha... A mi em va neguitejar molt, em va preocupar molt quan tu expliques, jo no sabia si tu no ho haguessis explicat aquí en el llibre i ara no ho estiguessis explicant aquí per tothom, que moltes autores t'haguessin dit que no. I això em va fer por. Em va fer por com em fan por moltes coses de la nostra societat actual. Això és feixisme. És a dir, a sota hi ha alguna cosa preocupant, que una autora hagi de tenir por de dir lliurement el que pensa d'un tema del qual és especialista és preocupant. Aquí també, aquest és un filó que hi hauríem de pensar, no? I clar, si ja et trobaves amb la negativa d'algunes dones, imagina't si això ho haguessis proposat a lingüistes homes, clar, pobres els haurien acribillat, ja no se'ls podia plantejar de cap manera. I hi ha un moment aquí que em va fer molta gràcia, és d'aquests de cor i bomba, també, la Marta Marfany, que diu, us ho llegeixo tal qual, però es podria explicar, no? Diu, és una lingüista i traductora també, i una persona molt lúcida, l'he sentida en algunes xerrades, diu, encapçalar un correu amb un solitari, benvinguts, o parlar de professors per referir-nos al col·lectiu, ara són mostra d'un pensament masclista, criminal, i cal fer discursos feministes, esclar, insubstancials, mal escrits, que salvaran les dones i de passada tots els marginats del món amb 4 paraules lletges i incorrectes. És a dir, que si dius benvinguts, oh, que ets dolenta! Pensem-hi. Carme, et volia fer algunes preguntes que sento que tothom et fa. A mi el que m'ha agradat molt d'aquest llibre, és a dir, la gran sorpresa i la gran intel·ligència que detecto, és que no hi ha llibertat. Tothom exposa exemples concrets, reflexions concretes, però ningú està imposant res. És a dir, al revés del que intenten fer. Sí? Estaríem parlant d'una certa feliç anarquia? No, estem parlant de lingüística. Això és el que la gent no entén de la meva feina. Això que us deia, a mi sempre, això és correcte, això és incorrecte. Els lingüistes no diem si les coses són correctes o incorrectes. I ho fan els filòlegs, els gramàtics, els normativistes, hi ha molta gent per fer això. Els lingüistes el que intentem és entendre aquesta capacitat que tenim tots per parlar, que es manifesten les llengües diferents. Clar, si nosaltres diem com s'ha de parlar, no podem arribar al llenguatge, perquè nosaltres entenem el llenguatge a través de com parla la gent. I quan la gent diu el que digui, a nosaltres ens fa pensar per què això ho diu d'aquesta manera. Per això també és tan contraproduent, perquè si ens diuen com hem de parlar, nosaltres no podem entendre per què parlem així, perquè és una cosa que ens ha d'intuir. Ja dic que això és la cosa complicada de la nostra feina, perquè tothom ens pren així com una mica d'oracle i a veure què fem. Fa unes quantes setmanes la Marina Subirats va escriure un article carregant-se el llibre i llavors es queixava de que no feien propostes. I per veure, ella és sociòleg. Ella li diu a la gent com s'ha de comportar. Ella estudia el comportament, però no li diu a la gent tu t'has de comportar d'aquesta manera. I realment si reflexionem amb això, perquè tot això és doctrina, penseu que ja dic, des dels anys 70 han anat per tots els ajuntaments per l'any passat, per tot arreu. No has de dir l'alcalde has de dir l'alcaldia, no has de dir
això altre. Tot és doctrina. Imagineu-vos un canvi que jo crec que tots percebem, i els que tenim més anys hem vist com anava, que és el canvi que s'està fent entre l'ús del tu i el vostè. Als anys 60 era claríssim qui era tu i qui era vostè. I jo recordo no tenia cap dubte. Comença a canviar la societat, això del maig del 68 i el mateix feminisme i totes aquestes coses, i això comença a trontollar. I ja no tenim tan clar qui és tu i qui és vostè. I jo em trobo, des de sempre, els meus alumnes, n'hi ha que em tracten de tu i n'hi ha que em tracten de vostè. Jo mai dic si m'han de dir de tu o de vostè, perquè jo ho observo, si no, no ho sabria. Bé, això és un canvi que s'està produint a la llengua i que ningú ha dit ara s'ha de parlar de tu, ara s'ha de parlar de vostè. Fins i tot s'ha recuperat el vos amb un altre significat com el coneixíem, i abans era potser pels avis i d'allò, i en canvi ara quan no saps si tu o vostè moltes vegades fa servir el vos. Però és un canvi que estem fent la gent sense adonar-nos. Vull dir, ara quan us ho estic dient, potser us n'adoneu que s'està produint aquest canvi, que això que va ser l'euro i tot això. Vosaltres us imagineu que els polítics ens diguessin al cambrer li has de parlar de vostè, al veí li has de parlar de tu. És que la gent és petit, no? Però això és el que ens estan fent amb el gènere. O sigui, ens estan dient no has de dir això, has de dir això l'altre. Qui són els polítics per dir-nos això? Qui són els polítics i qui sóc jo, i qui és ningú? Perquè la llengua és de la gent, som nosaltres els que la canviem. Per això a mi quan em diuen però és que si no ho diem així, què hem de dir? Com hem de parlar? Es parla normal. Clar, jo no puc dictar una norma. No, la gent parla i jo observo com parla. Però això que se'ns estigui demanant una norma per una anomalia, que després tampoc serveix de res, aquesta és la veritat. Perquè jo ho dic, si algú em demostra algun cop que fent un canvi a la llengua la societat canvia, jo ho reviso tot. Però a mi ningú mai encara m'ha pogut venir amb un canvi que sigui conseqüència d'un canvi en la llengua. El que passa és a l'inrevés, o sigui, la societat canvia i la llengua s'hi adapta. Això, Carme, ho has repetit moltes vegades, llença sempre aquest missatge d'algú que em porti un exemple, tothom es queda molt parat i ningú porta l'exemple. Ergo, tens raó, està claríssim, això. Aquí surten molt clars que ara jo entre escoltar-te tu i pensar totes coses que hi ha per dins del llibre, però en un moment es parla d'una altra manera i les coses que hem de canviar són unes altres. Estem escoltant sempre per igual quan parla un home o una dona, estem respectant sempre per igual el mateix grau d'opinions, perquè per exemple diu un estirabot o dir una idea molt boja, que potser és un pensament impulsiu, que a vegades és un disbarat i potser serà un error, però això, si ho fa una dona, t'estàs comportant com un home. Què és això? Què representa això? Doncs això està passant, aquest és el problema, aquestes són les coses que hauríem de resoldre, no la llengua. I tot això és el que es va sortint per aquí. El que passa és que, com és, i ara ho relaciono amb un altre dels teus temes, fa tants anys que estàs parlant del nostre futur i com s'atreveixen a no escoltar-te res. Això que escoltin o no depèn de la voluntat dels altres, jo no tinc resposta, ni sé si potser fan bé de no escoltar-me, deixa saber. Però tinc la sensació que a vegades, a més has fet molta feina, has fet moltes campanyes, moltes entrevistes, t'han fet entrevistes amb preguntes molt concretes, on has donat respostes molt clares i com a societat tinc la sensació que som molt mesells. Què no volem escoltar, què no volem sentir?
Hem d'esperar que ho diguin al telenotícies i al 324 allà tot el dia fins que les coses se'ns aclareixin? No sé. Potser sí, no ho sé, jo... Clar, això no depèn de mi, no? Jo, la veritat, aquesta setmana que la Vanguardia ens va dedicar l'editorial, vaig pensar, ui, això sí que és seriós. Si el que digui és igual, però si la Vanguardia es fa seva la causa, això potser li preocupa a algú. Perquè, clar, si la Vanguardia ara fa d'Institut d'Estudis Catalans, perquè l'Institut d'Estudis Catalans no diu res, no? Però si ho diu la Vanguardia, potser sí que ens faran cas, vés a saber. Home, a mi em sembla que un llibre així, ara tenim la Montse per allà, un llibre atrevit com aquest, i a més, aquest títol de 4 línies, gràficament això ja és una provocació, i a més amb subtítol, però textos incoherents i confusos. Canviem el món i canviarà la llengua. Pam, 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 això és una traca. És un petardo d'aquells tan forts que espanten tant i que quan s'acaba la traca tens una altra percepció del silenci. És a dir, només amb això, ostres, quin llibre? Doncs a totes les llibreries està recomanat, està funcionant, se'n parla, se n'hauria de parlar més. Creieu que canviarem alguna coseta? Millorarem alguna coseta? A partir del fet d'això, de no haver imposat res, tot just per combatre una imposició, l'hem combatut sense imposar res. El que passa és que, clar, segurament els canvis trigarem a veure'ls, no? Si n'hi ha. No, jo l'únic que he notat és que molta gent em diu que ara com a mínim tenen arguments i s'han relaxat. És a dir, si abans els preocupava aquesta sensació de que si dius benvolguts, no? Se't fa estrany. O si dius els nens, en lloc de dir els nens i les nenes, també penses, ui, què estic fent. Doncs això, però clar, després hi ha molts conversos que seguiran predicant els seus això. No sé, però vaja, si contribueix a alliberar molta gent, amb això ja tenim... Oh, i tant. A veure, això per començar, si és un moviment de baix cap a dalt, quants de la CUP, quan són a la CUP, parlen a femení, quan surten s'ha acabat la història. Això és perquè, mireu, l'exemple més clar l'Antonio Baños. Tenim molt bon trobo, Aquests, jo el coneixia, havíem fet taula de rodones junts i allò, i entra la CUP i comença a parlar femení. Me'n recordo una vegada que va anar a Catalunya Ràdio i em sembla que eren una diputada i 2 diputats i va parlar d'ells com de les diputades. Llavors, quan va marxar, els altres es van quedar allà rumiant. Ha dit les diputades i van arribar a la conclusió que s'havia equivocat.
Ara, quan ja no era a la CUP, va publicar un article, només us dic la frase final, que parlava d'un moviment artístic. Però deia, deixem que, o fem que els artistes surtin de les fàbriques i tornem-los als llits, perquè parlava d'uns que... Això canvia molt el femení. Digue'm, deixem les artistes que surtin de les fàbriques i tornem-les als llits. Quin efecte ens fa? Vull dir que alerta amb això del femení. A veure, jo, els de la CUP, hi he tingut moltes converses i va haver una temporada que venien sempre allà amb la cartilla, els ho portaven escrit, la llengua configura la realitat, i tots venien amb el mateix rotllo, vull dir que jo també me'l sabia. Primera qüestió. A veure, a mi em sembla una ingenuïtat, però obstaculitza el missatge i els distancia de la gent, perquè jo els deia, a veure, aquí un tio de 2 metres se'n va al barri que vol allà, i es troba els avis de 70 anys i els diu, estic molt il·lusionat, perquè nosaltres i els avis, això. Clar, aquesta és la primera qüestió, quan ells parlen en femení, els altres no es fixen en el que diuen, sinó en com ho diuen. Has vist que ha parlat en femení? L'altra qüestió, què esperen aconseguir parlant en femení? Que tots acabem parlant en femení? Però aleshores quin sentit té? Distanciar-se? Sí, però de dones de què? De que les dones estem fotudes? No, a mi no cal que em parlin així. No? Però és que ja dic, jo crec que desconcerta més perquè obstaculitza totalment el missatge. Clar, jo sé molt bé si l'objectiu és que tots acabem parlant així, quan Vox parli en femení, què? L'important és que parlin en català. Això és una altra cosa. I després, l'altra qüestió que jo sempre els dic és si realment creieu que canviant la llengua canvieu la realitat, per què perdeu el temps amb el gènere? Elimineu els possessius, s'acaba la propietat privada i ja tenim la revolució feta. A mi que sigui masculí i femení, ja m'entens. Jo el que vull és que es parli en català. Sempre. És cosa de tots. Però quan no tens un interlocutor en castellà, no parlis en català. Jo el que vull és que m'entengui. I que a mi no em faci canviar a castellà. I és que no cal dir-ho diputades o diputats, no és igual, això. Jo vull el català. Carme, aquí hi ha un moment, i ara aquí podríem acabar parlant del sexe dels àngels, ja tu dius en el teu pròleg, parles, diu, així ens tenen entretinguts a tots, moltes vegades per no parlar d'un tema més profund, que tu també ja n'has anat parlant de molts temes d'aquests més profuns. Però així, és com, jo noto, Margarita, jo noto molt amb tot això, jo no hi estic d'acord, podria estar d'acord amb algunes coses que diu la CUP, però categòricament no amb això. Sí, que anem amb sí. No canvia res, no. No,
el que passa que sembla que si la CUP ho fan servir d'aquesta manera ja ens tenen més contentes. No, a mi em fan emprenyar, per exemple. Però no sé, tu, Carme, t'emprenyes? Per això no t'emprenyes. Tens més bon caràcter que jo, però jo sí, jo tinc mal caràcter i jo m'emprenyo. I què foten ara? Què fan? Vull dir, volen, no ho sé, no ho entenc. Jo fa molts anys que he optat per la felicitat. Bé, hi ha més coses del públic. Més comentaris? Ah, sí, el Pere. Clar, però és que S'ha contestat ell. ja ho has dit, sí. Val. Ok, vale, d'acord. Aquí tindríem un problema que té a veure amb usos, amb sociolingüística, que quan, per exemple, l'hem de traduir, el vale o l'ok, com ho fem en català. Si diem d'acord, estem en un registre massa formal. Dir ok és una cosa estranya. I acceptar el val en un registre parlat està bé, però per exemple en un registre literari jo no l'acceptaria. Està bé, però jo no posaria mai per escrit, per exemple. Però això és una cosa meva. Sí, clar. I llavors, per exemple, faig una combinació. Jo faig una combinació de coses, d'opcions diferents. Vaig haver de traduir una novel·la i començava la primera pàgina, tota l'estona es deien ok. Això a la primera pàgina. I clar, vaig estar més setmanes reflexionant i fent recerques jo amb mi mateixa i escoltant el món mundial sobre què havia de fer. I em vaig fer un document annex amb totes les meves reflexions sobre aquest ok inicial. I vaig anar fent una combinatòria i allà va quedar això la primera pàgina d'un llibre que en tenia 300. Quan després va arribar a mans del corrector, ell em va fer unes altres observacions. Clar, com que jo ja havia fet 300 pàgines, ja no me'n recordava d'aquelles, i vam arribar a un consens, ho vam canviar. És a dir, a vegades, amb algunes coses que són no són blanc i negre. Tenim un gris entremig. Jo noto sempre aquest gris. No sé, Carme, si estàs d'acord amb això. No soc del gremi, ho saps. Sí, no ets del gremi. Això és falsa modèstia. Per què? Perquè sí. Aquest estiu, el dia que la Carme em va dir vindré al casal a presentar aquest llibre i vull que el presentis tu. I jo dic, escolta, Carme, ja que et tinc aquí, vull consultar una cosa. I clar, li vaig fer una consulta i la seva resposta va ser molt ràpida, però a mi això em va portar tota una feinada de també documents annexos i reflexions que jo faig a mi mateixa i un canvi que em va suposar canviar un llibre de dalt a baix. És a dir, que és una falsa modèstia i fa veure que ella no sap res, però... És un problema teu. No, és un tema que el recordaràs i aquí ara tinc la meva germana Bastanist, que l'altre dia em va posar l'exemple amb un llibre i és en català, fent servir l'article determinat davant dels noms i jo el plantejava en una traducció que era Alicia al País de les Meravelles, que l'havia traduït Josep Carner i Josep Carner s'havia volgut fer el modern i va eliminar l'article i per una cosa de modernor, d'innovació i ara, avui, 2022, ens trobem amb un altre problema, que eliminar l'article ja no és modern, sinó que és un calc del castellà. I l'altre dia la Bastanist m'ho deia amb un llibre que anava a comprar un llibre per les seves filles i què deia el llibre? Marieta va al camp, Marieta va a la granja, i jo m'hauria de dir Marieta a la basura. Heu dit Marieta va al camp, no? Marieta o Pauleta va al camp, no? La Marieta o la mosca morta. Però la manca d'article em va molestar de tal manera que vaig agafar el llibre i l'hagués cremat allà mateix. Però a mi el que
que li vaig dir a ell és que m'ofèn com s'editen aquests llibres, com permeten que s'editin llibres per infants sense l'article davant del nom. O sigui, per mi és totalment intolerable. Hi ha llibres, i ja posat 2 o 3 exemples, que s'haurien de cremar els llibres i les editorials senceres, no és per fer. És la meva germana. És que no és que té una... Home, no pot ser que es venguin tants llibres que llavors jo em faig part de corregir les meves filles i els pronoms que les tinc fregides, que si no m'ho demanen amb el pronom correcte no els hi dono, el sisplau és evident, però el vull més. Vull més? Què vol dir vull més? No, en vull més. O sigui, em faig fàcil i llavors resulta que recomanen llibres per llegir a l'escola que comença el llibre que no hi ha l'article davant del nom de la nena. Home, A mi m'indigna més que entre nenes o govern parlin en castellà. jo penso que la pluralitat lingüística no és el tema que ens ocupa. A mi el que m'ofèn és que la pròpia llengua no la parlem correctament. I això em dol. I com que em dol, m'ofèn. A Masquefa hi ha carrers, al carrer de la Línia van posar carrer Línia i molts altres de carrers, tots així. O sigui que això qui ho va fer? Els polítics, els que manen, ignorants, sempre se les carreguen, ignorants i inútils. Carrer Línia. L'ensenyament també està subjecte a moltes iniciatives o corrents que molt sovint no se sap d'on venen, però que no tenen de base. Per exemple, durant molt de temps ens han massacrat amb la idea de les competències i les intel·ligències múltiples. Els alumnes tenen, els nois, les noies, les persones, tenim moltes intel·ligències i una d'elles destaca més sobre les altres. L'artística, la matemàtica, i hem de buscar quina és aquesta intel·ligència. Això s'ha portat molt de temps, inclús matèries dedicades a aquest tema. Els nostres alumnes estan tot el dia buscant quina és la intel·ligència. Hi ha una intel·ligència en el futbol, l'altra intel·ligència és la cuina, no acabem d'entendre. Resulta que això és una teoria que no estava de fet, a mi una vegada en una d'aquestes formacions d'intel·ligències múltiples em van fer un test i vaig donar 10 en totes. Soc intel·ligent en moltes coses. La meva dona no pensaven que no ho he fet ara. El que vull dir és que a mi em preocupa especialment per l'ensenyament. Ens està entrant aquesta tendència i això és ascendent. I jo ara volia fer una reflexió perquè això no només es passa amb la gent. I primer vull dir una cosa, que tinguem una conferència amb tanta gent dedicada a la llengua. Això no ens passa, no passa a altres pobles del món que tenen, però nosaltres catalans ens fa a la màxima aquest tema de la llengua, no? I primer dir que crec que el primer és que hem de parlar de la deixar la cara amb la llengua.
Però en aquest cas, el tema de que la ciència no està en valor, perquè la filologia no és una secta de gent que s'ajunta en contra, no és una teologia, sinó és una ciència. És a dir, quan es diu que el benvinguts accepta les dones i els homes, no és una mania d'un senyor o una senyora que ho han escrit d'un senyor o una senyora. És perquè hi ha una estructura, una lògica interna de la llengua i que això fa que sigui així. Si ens ho saltem, ens carreguem la ciència. I això va igual pel tema de les vacunes, pel tema de moltes coses que ens arriben, en què qualsevol guru ens menja el coco i acaba influint en els polítics. I això per mi el perill és aquest, que no tenim referents forts científics que ens ajudin a saber quin és el problema. Ho aplico per exemple al tema cosmològic. Quanta gent està dubtant? Per què? Perquè primer el problema és els científics, que no donen una resposta didàctica i clara. Però a la vegada nosaltres estem molt desorientats. I d'aquesta desorientació se n'aprofita molt. I en aquest cas del gènere, penso que quan algú no pot canviar les coses, perquè va per tu, com per o per altres gent, quan algú no pot canviar les coses, el gènere sempre va molt. Perquè això és una cosa que som dos que hem de parlar. Tindrà per presentar catalans al Festival de l'Eurovisió. I davant de tot el món, Israel va quedar com un país progressista, perquè en general l'homosexualitat, el feminisme, es ven com una marca de som moderns. Tots sabem que fa Israel, perquè hem vingut aquí, hem tingut conferències reiterades de l'Anna i de la gent d'aquí que ha vingut a explicar-nos que han vist a Xina. Per tant, en general, això està bastant mateix. Va començar molt bé, a mi també va ser una bona idea de YouTube, perquè a mi també em sembla que és com un ell, parlant del femení, què passa, però quan això ja s'esclaritza, llavors ja es converteix en una dictadura i amaga un canvi que no és real. Si la impossibilitat de canviar no vindrà a explicar aquesta mania que tenim del gènere. I aleshores, clar, surten casos com el de la Laia Sanz, que diu jo vull ser un rival, no vull ser una noia que corre, però clar, jo no vull ser una pilota. No? I els dels càrrecs, que no volen ser altres càrrecs. No? Clar, és que passen aquestes coses, no? Aleshores, bé, va començar la història de la visibilització. Que això de la visibilització és que és un insult. O sigui, aquestes coses sempre inclusiu, visibilitzar, tot això són verbs transitius que ens fan objecte. Si ens han de visibilitzar nosaltres, ens han d'incloure nosaltres, no ens facin favors. Si hi som, del petit que ens veuran. No, del que es tracta és de ser-hi, perquè si no, sempre són els altres que ens fan el favor de visibilitzar-nos. I clar, això dels desdoblaments sí que va contra el funcionament de la llengua. I realment està creant un desori. Jo amb les concordances, en principi, no tenia dubtes. Jo ara en tinc. Vull dir que si jo deia els plàtans i les peres són boníssims, o les peres i els plàtans són boníssims, jo no tenia cap problema. Però si ara dic que els nens i les nenes són espavilats i espavilades, i vaja, he vist campanyes de l'Ajuntament de Barcelona que penso, si jo ara hagués d'explicar concordances a l'escola, és que no sabria com fer-m'ho, perquè el model és nefast. Doncs bé, com que això dels... Vaja, que crea moltes contradiccions en el discurs, perquè el mateix Pere Aragonès en el discurs d'investidura comença dient els exiliats i les exiliades i els presos polítics. O sigui, segons ell, la Dolors Bassa i la Carme Forcadell ja no compten. Perquè és ell el que ha posat la norma. I clar, sempre espera la nostra voluntat d'entendre-los. Doncs miri, no. Parli clar. Bé, llavors, com que això era farragós i implicava tant la vida, i a part que es creen molts disbarats, vull dir, l'última va ser aquesta, la Yolanda Díaz, amb autoridades i autoridades. Que ni se'n va donar compte que autoritats és femení, que aquesta és l'altra. No, quan dius que si dius enginyers, jo penso en homes. Doncs jo quan em diuen autoritats també penso en homes, i és femení. Vull dir que aquesta cosa que el masculí és pels homes tampoc és tan clara.
i vaja, hem tingut aquells, els miembros i les miembres, i els jóvenes i jóvenes, vull dir que ja tenim aportacions. Carme, tenim les persones embarassades. Sí, però aquesta és l'altra, perquè aquí són les persones, no els desdoblaments, perquè un m'explicava que el tutor de seu fill des de batxillerat els havia dit que ja s'estaven fent grans, els estudiants ja són homenets i homenetes. I fa poc, perquè com que m'envien de tot, van enviar una fotografia d'una exposició on es veia homínids i homínides. Això vaig aquí pel Pau aquell, i ho he posat Pau, que masclistes que som els hostalers. No, que no... Era això, el Pau i la Pau. Sí, és veritat. Paulina. Doncs... Però vull dir que passen aquestes coses. Però és que arriba un punt que la Generalitat també proposa vacances per gossos i gosses. I jo em pensava que això anava d'igualtat. Vull dir que què hi pinten els gossos? No. Bé, ja dic, contra la cosa era farrosa, llavors entren en els col·lectius. I amb això que dèiem del professorat, jo, al campus virtual, tinc una norma de fa molts anys que diu: les classes es fan en català, els treballs es poden fer en qualsevol llengua que entengui. Jo vaig posar la professora. Però amb això que m'ho corregeixen tot, un dia, un any que tenia molts Erasmus, vaig pensar, deixem-los ensenyar que vegin que és una cosa oficial, perquè si no sempre he estat contra aquesta, és així. I s'ha de fer en català, i jo ho faig en català, tu fes el que et doni la gana. Doncs bé, els ensenyo la norma perquè vegin que és una cosa oficial. I em trobo en qualsevol llengua que entengui el professorat. Dic, home, doncs no. Perquè, clar, aquesta casa hi ha gent que parla sumeri i jo no. I xinès i moltes llengües que jo no sé. Però, clar, si volguessin, això ara us en parlaré més ben dit, però un alumne que escriu un treball en turc, segons aquesta norma, jo li hauria d'acceptar, perquè diu el professorat, no ho diu jo. Bé, llavors, com que això despersonalitzava, per cert, a la Universitat de Lleida, ara vist que ja ho han tret, però durant anys, perquè jo anava vigilant, i l'última vegada que vaig entrar vaig veure que ja per fi ho han canviat, ja em devien sentir. Com que sobre això ho tradueixen del castellà i el sí és igual, tot perquè és que el sí és igual, això és una presa de pèl i ells s'han de cobrir la partida i ja està. Amb aquestes coses no has de dir això, no has de dir això, diuen, no has de dir el director, has de dir l'adreça. Fins que vaig entendre que clar, ho havien traduït del castellà, la direcció, l'adreça. Van posar al Google i avall. No coses així, que passen 50 anys. Doncs bé, aleshores, com que els col·lectius despersonalitzaven, llavors vam anar a les persones. I per això són les persones treballadores, que jo conec moltes persones treballadores que no tenen feina, però és que és així, no? Però i les persones infants i les persones adolescents i tot això. Jo, amb això de les persones, perquè molts de la CUP també diuen que jo estic parlant de persones. Doncs molt bé, quan parleu de persones, canvieu per humans, a veure quin efecte us fa. Perquè si no són persones, què són? I aquesta és la qüestió. Sí, perquè jo haig de dir persones refugiades per fer-me càrrec que són persones. Molt bé, si no són persones, què són? Quina és l'alternativa? Són animals. Si has de dir que són persones perquè poden ser una altra cosa, jo això ho trobo molt perillós. Doncs bé, amb això de les persones, fa l'estiu abans de la pandèmia, el Departament de Justícia es va proposar canviar el Codi Civil català i escriure el dret inclusiu, que diuen ells. Jo llavors estava fent, li van donar el Premi Internacional Ramon Llull al Kotazawa i em van encarregar la glossa quan li van donar el premi. I per fer-la em vaig llegir la seva obra completa. I ell té un llibre adreçat als japonesos on explica Catalunya. I una de les coses que deia era que el Codi Civil català és un dels més avançats del món pel que fa a les dones. I clar, m'arriba això i, bueno, pobres de nosaltres. O sigui, una cosa que ens va bé a les dones, ara resulta que ens la volen arreglar.
Però vaja, la qüestió és que això primer m'ho va enviar el meu cap de departament, que ara és el secretari de Política Lingüística, i em diu, és més això? I jo quan vaig veure, és que diguem, m'ho envien tot. Dic, mira, passo. Si voleu fer alguna cosa com a departament, molt bé, però jo estic fart de fer la del gènere i això, no m'ho vaig mirar. Llavors, al cap d'una setmana m'ho envia el pla anual, el de l'ara. Has vist això? Potser que m'ho miri. I surten les propostes estrella. Canviar el masover per la masoveria. Si la masoveria de frau d'Hisenda, ves-vos com. No. Qui és el responsable? Llavors, el bon pagès per la bona pagesia. Si la masoveria viola la bona pagesia, qui és el responsable? Però llavors, la més bèstia, volien canviar el concebut per la persona concebuda. I jo quan vaig veure això, em vaig marejar i tot, Aquesta gent, però són juristes. I llavors, com que no sabia què fer, és que això sí que em va deixar retirada. Vaig esperar a la 1 de la nit, que és una hora tranquil·la a Twitter, i vaig fer un tuit dient, volen canviar això, us convido que reflexioneu les conseqüències d'un canvi així. Llavors, començar els simpàtics de sempre, el persona a la persona i tot això. Llavors una ja va començar a dir al cap de mitja hora així, però això no és un embrió. I al cap d'una estona, un senyor antiabortista, però no un hooligan, un senyor seriós, diu, això significa que l'avortament és un assassinat a partir de qualsevol moment des de la concepció, que és el que és. I clar, dius, aquesta colla que són juristes i volen canviar el Codi Civil català no se'n recorden del debat per la llei de l'avortament, que el debat era aquest, quan consideraven que era persona, que al final és persona si arriba al naixement o no sé, però vaja, la qüestió és que si el declarem persona des del Codi Civil català, qualsevol noia que es pregui la qüestió l'endemà és una assassina. Vull dir que alerta amb aquestes propostes perquè sempre acaben anant contra les dones. Jo, de veritat, bé, aquella nit em van començar a seguir uns 200 advocats i metges. Perquè, clar, suposo que tots s'ho van veure venir. Com se'ls ha pogut escapar una cosa així? Llavors em va escriure el Jaume Pedrós, que era el del Col·legi de Metges, i em va dir, sisplau, parla amb la consellera. Perquè, clar, que ells devien dir, ja hi som. I llavors vaig escriure a la consellera, no hi he parlat mai, em van convidar a aquest grup de treball que feia aquests canvis, jo hi vaig anar, però tenien molt poques ganes d'escoltar-me, per tant jo vaig parlar molt poc i no sé què faran, ni he tornat mai més i ja s'ho faran. Però és això, vull dir, aquestes coses es fan de manera sistemàtica i no es pensa en les conseqüències. Vull dir que se'ls escapi una cosa així és per tremolar. I aleshores, després d'això, doncs venen les propostes en femení i això de la llengua inclusiva, dels totis i tot això, però totes aquestes propostes, a veure, hi ha una cosa que és molt important. La humanitat parla des del començament i la llengua s'ha adaptat a totes les situacions. I això en som la prova tots i ho podem comprovar. De veritat algú es creu que una persona o un grup de persones poden millorar això contra tota la humanitat? És a dir, les llengües han anat canviant, s'han anat adaptant a totes les situacions i han demostrat que és un sistema més que eficaç, que el fem entre tots. I ara ve el guapo que diu, doncs jo això ho canvio, jo això ho milloro. Va, home. És que no té cap sentit aquest plantejament. I per mi la cosa que hi ha més de fons és això, vull dir, jo ja dic, sempre m'he dedicat a llengües estrambòtiques i clar, jo veia que
que totes les llengües eren iguals, en el sentit que pots dir hi ha llengües més desenvolupades que d'altres, ni més riques, ni més cultes, ni totes aquestes coses que es diuen, no, perquè això és una manifestació d'una capacitat humana universal. Però va arribar un moment que vaig entendre per què. I fonamentalment és perquè les llengües funcionen com funcionen al marge de la nostra voluntat. És a dir, la sort que tenim és que les llengües fan la seva, fem el que fem nosaltres. I aleshores, clar, que algú vulgui interferir aquest procés, a part d'un pecat d'arrogància, i que és una inutilitat, doncs és que si juguem a manipular la llengua per aconseguir millorar-la, potser sí que acabaran sortint llengües millors que d'altres, i allà on teníem la igualtat, resulta que estarem creant desigualtat. Aquestes llengües pobres sempre les van buscar a la selva i coses així, no? Vull dir, no van anar a buscar una llengua pobra ni a Frankfurt ni a Manhattan, sempre les busquen en llocs d'aquests que ells suposen primitius. El cas és que si mires qualsevol d'aquestes llengües no trobes arguments. Doncs per què algú li pot passar pel cap la idea de manipular això? És com si diguéssim que doncs ara hi haurà un sector de la població, els que s'ho puguin pagar, que tindran 2 cors i això els donarà doble de vida, per dir alguna cosa. Què ens semblaria una aberració? Doncs en el cas de les llengües, les propostes són això. Estan manipulant una cosa que en realitat no podem controlar. Hi ha alguna pregunta més? La Carme, el que passa és que la teva saviesa ens aclapara, i llavors és allò de dir, pensem-hi. Jo a vegades en moltes de les teves reflexions o notes que estic prenent necessito tenir una nit entremig, anar-me'n a dormir pensant això, reflexionant tot això. El que sí que està clar és que és un maquillatge forçadíssim, però tindrem molta feina perquè ha arribat no sé, ha arribat a uns nivells d'insensatesa molt grans que llavors fa, oh, tu dius això? Jo dic el que vull dir, i en el cas d'això dels càrrecs, per exemple, jo soc poeta, i algú diu, ai, és que no sé com t'haig de dir, poeta o poetessa. Si tenim poeta, per què ens hem d'inventar una paraula tan lletja com poetessa? No cal, gran radical, però jo cada dia em radicalitzaria una miqueta més. La responsabilitat és nostra, dels parlants. Nosaltres ens hem d'adreçar a qualsevol persona que estigui a Catalunya en català, i si no, ja els ajudarem una miqueta, però sobretot hem de començar en català. Molts que ho diuen de manera teòrica, a la pràctica, parlen en castellà amb un marroquí perquè si no, no m'entendrà. Home, si no li parles mai en català, mai t'acabarà entenent. És a dir, que detecto també, això sí que diguéssim, és una cosa que ho podem fer tots, no? Hi ha molta hipocresia també aquí al darrere. Quina feina fem nosaltres? I ara ja hi ha la resposta a la Carme. Ningú pensa que potser es podia recollir que veu català. Per exemple. Vull dir, no és prou que te veure diu, ja he de parlar en català, i tu has de parlar en català molt correcte, perquè tots els seus opinions no entenem. Sí. Bueno, els que coneixeu el meu fill Josep, que té una pinta exòtica, tothom li parla en castellà. A veure, anem per parts. La qüestió del gènere. Jo, en certa manera, ja hi ho he explicat, amb això m'hi he trobat. Però és que a mi em corregeixen els textos. O sigui, jo no puc callar. O sigui, jo, si callo, el que jo escric surt escrit d'aquesta manera que jo sempre he combatut. Per tant, ho sento, jo no puc callar. Ja dic que jo durant molts anys, doncs miraré un exemple, una cosa que pugui explicar a classe i això. Però penseu, i això ens afecta a tots, i això crec que també és responsabilitat nostra. Imagineu-vos que canvien efectivament el Codi Civil
i he fet la cunyeta del presover i totes aquestes coses. Però què fan això de la persona concebuda? Què passa? I ningú diu res. Jo ho sento, és que ningú diu res. Vull dir que ho hagi de dir jo, que a sobre no és la meva feina, és així, però les coses són així. Aleshores, jo tinc la sort que no he volgut arribar mai enlloc. I aquesta és la meva sort, perquè si no, vaja, avui no sé qui em deia de la presidència, que l'única vegada que em van fer presidenta del Senat vaig durar una hora, vaig presentar la dimissió. Aquest per mi és un argument. I per això també volia que es veiés que moltes més dones pensen com jo. Això per no seguir parlant d'aquesta història, que no és el meu tema, però és que ens hem de plantar, perquè surten aquests disbarats. És que, a veure, a la llei d'educació hi ha un fragment que diu l'estudiantat que malmeti el que sigui de l'escola, molt bé, l'alumnat. Si algú es carrega alguna cosa no té cap responsabilitat perquè és l'alumnat, no és l'alumne. Això són coses molt petites, però que algun dia se'ns poden girar en contra. Per tant, ja ho sento, tant de bo fossin altres els que ho diguessin. Però després passa això, que hi ha aquestes que tenen por de dir el que pensen. I mentre hi hagi gent que tingui por, ens pot caure la persona concebuda i altres disbarats que vés a saber. Jo ho sento, jo això m'ho prenc com una responsabilitat. La qüestió del català, perdoneu-me, jo soc africanista i ho he dit al començament. No és la meva especialitat i mira que hi ha sociolingüistes aquí. Ara que s'ha mort l'Antoni Dalmau, ell, quan va començar la revista Igualada, em va encarregar pel primer número, que va sortir l'any 99, un article que es deia, el títol és seu, el futur del català, el català és una llengua en procés d'extinció. Jo, clar, quan em va posar aquest títol, què faig? Perquè hi ha molts sociolingüistes que es dediquen a això, que poden dir, és que amb molt més coneixement que jo. Bé, el cas és que en aquell moment em vaig proposar mirar la llengua com em miraria qualsevol llengua. I el que vaig veure, i ho podeu buscar, es troba l'article, està penjat a la revista Igualada, i vaig escriure una versió 20 anys després, el que vaig veure és que el català era efectivament una llengua amenaçada. Anys 90, i jo explicava què podia passar, i el que jo deia que podia passar, desgraciadament ha passat. Jo contava que no trigaria més, ha sigut més ràpid, però ho explicava. I després, en aquest, hi he tornat a explicar. Bé, és que ara no us explicaré coses, però a mi m'han insultat i el meu gremi m'ha insultat. I m'han menyspreat, i ja dic, la sort que he tingut a la meva vida és que no vull arribar enlloc, perquè és que he tingut humiliacions de tota mena per dir això. Bé, ara, per fi, algú ha dit que les coses van malament. Fa més de 20 anys, i es veia claríssimament. No? Això tampoc és el meu tema. I si jo ho deia, i ho dic perquè, clar, molts em deien que clar, és que si es diu això, llavors la gent es desanima, es diu que el català és una llengua en procés d'extinció, la gent no la voldrà aprendre. Molt bé, jo em dedico a estudiar llengües que moren, i el que puc dir és que el que totes tenen en comú és que els parlants no han estat conscients del que estava passant fins que ja no hi havia res a fer. Llavors dic, si jo veig a temps que això està passant, jo ho dic, insisteixo, jo em dedico a coses fantàstiques. Aquest llibre que es diu Els colors de la neu explica coses meravelloses, i ara que m'han tornat a demanar que col·labori a Catalunya Ràdio, espero poder explicar coses d'aquestes fantàstiques, que és el que jo em dedico. Perquè les llengües són fantàstiques i hi ha coses meravelloses per explicar, no? Però m'han caigut a totes aquestes dues creus que em sembla que
que és una qüestió de responsabilitat, perquè vés a saber per què ningú ho ha volgut dir. O si algú ho ha volgut dir, no sé, és que potser ho ha dit d'una altra manera, no ho sé. Ja dic que són dues etiquetes que no em correspondrien, però és això. Què més puc dir? Jo crec que el català està morint com el territori. El territori, el català està morint des que va començar l'abocador de Can Mata. L'abocador de Can Mata. L'abocador està matant el territori per culpa de la gent que som uns irresponsables que generem merda. Doncs el català de qui és culpa de què mori? De la gent que estem abocant merda. És el mateix, és el mateix. A l'abocador o l'abocadora. Hem de tenir present que aquestes coses van lligades, Van lligades. Vull dir, el futur del planeta i el futur de la diversitat lingüística van lligats. Però hi ha una cosa que sí que hem de tenir clara. La llengua, si no volem, no ens la poden prendre. I la nostra responsabilitat és això que dèiem, fer-lo servir sempre. Vull dir, després ens aniran a favor o ens aniran en contra, però si nosaltres amb el nostre comportament estem dient contínuament que el català no serveix perquè quan et trobo a tu no el faig servir, doncs ja sabem el que ens espera. De veritat que si ens poséssim això al cap, que hem de parlar sempre en català, que si després hi ha problemes ja ens entendem, però en principi provar això. Això es notaria de seguida en les dades. I és ben senzill. És ben senzill, però és complicat. I la part complicada es resol en 2 mesos de pràctica. Si aguantem 2 mesos parlant en català per defecte, després surt espontàniament. Perquè és cert que això ens fa passar-ho malament, no? Doncs tinguem clar això, practiquem durant 2 mesos i després ja sortirà sol. I això sí que és eficaç. Ui! en què ja ens vas deixar clar que tinguéssim la independència no ens garantia que el català sobrevisqués. Vas posar l'exemple d'Andorra, que era l'idioma oficial, i això no vol dir que la gent, el dia a dia sigui en català. I ens vas dir, el català depèn que nosaltres el fem servir sempre. I aquesta opció no depèn de que estar en contra, a favor, o sigui, i això recordo que ja ho has dit en un moment en què no t'entenem. Aquesta part de quan sigueu independents el català. Sí, però ja no depèn. El que passa, Jordi, que si tu tens independència, si un país independent, les lleis que hem d'evitar nosaltres no les hem d'evitar de la llei. Sí, però la gent, igual que passa amb nosaltres, que qualsevol que hagi viscut amb una dictadura i un estat espanyol, seguim parlant català malgrat que les lleis no t'encontra. T'hauries de treure la mascareta per entenent res. Holanda té una personalitat, ha de ser de holandès. No té nada, però aquesta llei no té de la ciutat catalana sense saber català. El plurilingüisme ens va a favor. És a dir, jo recordo, no sé si m'ho has explicat tu. Això és una altra conferència. Sí, és que jo anava a dir, a veure, ara ens anirem enredant amb tot el tema. Podríem dedicar-li tota una setmana temàtica a la Carme, que ens parlés de llibres diferents, un dia de la neu, un altre dia de flors i violes. Podem parlar de moltes coses diferents relacionades amb la llengua i amb la lingüística, però m'agradaria respondre a una aportació de vostè que li estava dient, però per què t'enredes, Carme, amb això? Doncs ella ho fa, sento, per una, ja ho ha dit, per una responsabilitat personal i col·lectiva. I aquí, no sé per què, em venia a ressonar, també quan heu fet referència a l'abocador, doncs Antonio Gramsci
té un article que es titula "Ho diu els indiferents". Els indiferents, els que no s'immuten quan passen les coses. Si tu saps d'un tema i veus que en un tema hi ha un problema, doncs digue-ho. El que passa que, clar, en aquest país nostre, i ara reprenc l'inici de com he presentat la Carme, no som gaire normals, som anormalets. Doncs centrem-nos. Una sàvia ha posat negre sobre blanc, ha parlat de por, i això és feixisme, i ha parlat de por, i on ha rebut més negatives era tot just en articles que analitzaven el discurs, la xitxa, el tema. Què passa? Que les dones ens tenen allò per qüestions de paritat, però quan hem de donar opinió llavors ens fan callar. A mi em va fer pensar en tot això, no? I ara acabes trucant-me perquè hauríem d'anar acabant, no pot ser? Ja no sé ni quina hora és, però vaja. Doncs acabarà la Carme. Quina obertura més difícil. Doncs bé, acabo. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Jo sempre que vulgueu que vingui tornaré. I ja està, m'hauria agradat que hi hagués més debat. Ah, sí? Voleu més debat? No, ara no. Què penseu de les dones que estan guanyant el tipus? Què dic? Què pensem de les dones al màxim? En tot cas, bé, gràcies a tots per haver vingut. Jo estic molt contenta d'haver vingut als Hostalets, que és el meu poble veí, però no és el meu poble. Aquí l'abocador, la mascafina ens ve veure. Una cosa sí que vull afegir, primer agrair, evidentment, recordar que el que ha dit, jo estic segur que dintre d'uns anys ho seguirem recordant perquè el que diu és, permet una reflexió que parla de país i parla de nosaltres. Vull recordar-vos que al Casal aquesta conferència ens obre un cicle d'uns 3-4 mesos en què farem activitats dedicades a la dona. Al febrer, març i abril tindrem cada dissabte de mes una obra de teatre dedicada a la dona. En teoria el títol era Dona i humor, però no ens va semblar molt correcte perquè seran obres dedicades fetes per dones, parlades de dones, i amb ironia, i amb profunditat, i amb seriositat. I per això aquesta conferència encaixava dintre d'aquest cicle. Parlem, en aquest cas, del feminisme, de la dona, i com igual que parlem de temes socials, temes de país, i veus en coherència, us volem recordar que farem publicitat, seguiu-nos les xarxes, per favor, d'acord? Perquè ens costa molt fer-nos visibles, malgrat que ens diem el Casal català, tot així, malgrat les nostres paraules, la gent no ens visibilitza, doncs ens hauríem dit la casada catalana, no sé. Jo no veuria malament que es digués dones i humor, perquè les dones tenim sentit de l'humor, tenim sentit de la ironia, també expliquem acudits i també podem fer riure, perquè és una cosa que històricament, fixeu-vos, que sembla que el sentit de l'humor només el tinguin Sí, però els homes. ens va semblar que aquest títol limitava el que volíem, els espectacles. Quan veure els espectacles que van una mica més enllà de simplement fer gracietes, doncs ens va semblar que ho limitava. Per això vam canviar-ho per un altre títol que no recordo ara, Francesc. Dones d'escena. És que és el nostre assessor. Llavors, sisplau, recordeu que cada dissabte de mes fem teatre i que val la pena que els Hostalets, els socis, gràcies, els Hostalets també. Hi ha els que fan molt important, hi ha alguna viera també, benvingut, tots canvien. Gràcies.